Bona vesprada, amics i amigues de Set Tele València. Benvinguts i benvingudes a Vive les Festes, un dia més. Estem ací per a gaudir de les festes i les tradicions dels municipis de la Comunitat Valenciana. Avui toca visitar Catarroja, perquè la localitat de l'Horta Sud està ja immersa de ple en les festes de Sant Pere. Per això tenim ací, estic molt ben acompanyat. De fet, estem a la vicealcaldessa de la localitat. Lorena, com estem? Molt bona vesprada i gràcies, Sergio, per donar-nos aquest espai. Bueno, i que tenim ací, pues, a un membre de la Junta Directiva de la Comunitat de Pescadors. Sí, senyora. Antonio, com estem, Toni? Molt bé, molt bé. Molt a gust d'estar ací amb vosaltres i a veure si promocionem Catarroja. Bueno, ja era hora de... I la festa de Sant Pere. Ja era hora de celebrar la festa de Sant Pere. Clar. La localitat de Catarroja, una festa que està molt arrelada. Sí, sí. Així és. És una festa del barri de les Barraques. I com tu dius, és una festa molt participativa, on tota la gent es volca. I venim de 2 anys de pandèmia, en la que hem fet algunes activitats perquè no hem parat i Sant Pere ha estat present. Però és cert que enguany recuperem aquesta normalitat. I sobretot que el fa uns dies vau celebrar aquesta romeria al Sant per l'Albufera. Espectacular, va ser espectacular. És que tot el que se fa en les barraques és tot espectacular. Tenim imatges d'aquesta romeria. Així és. Multitud de gent, vàrem eixir des de l'església de Sant Miquel, vàrem traure a Sant Pere. A Sant Pere, i bueno, i és que la gent de les barraques és molt participativa i tenia ganes de festa també, però aquest barri és... Es volca. És únic. Bueno, Toni, conta'm un poquet com és aquesta història de Sant Pere dins de la localitat de Catarroja. Home, doncs Sant Pere, la iglesia, ja se diu Sant Pere, que la feren els pescadors de Catarroja. I resulta ser que entonces l'alcalde de Catarroja era el president dels pescadors, dona compte. Importància. Entonces, pues claro, n'hi ha un arraigo de centenars d'anys que les barraques és el primer que se pobla. I entonces la gent és, vamos, el màxim. Participativa, bones persones. Això és el més important. Això és el més important, que siguin bones persones. Sí, sí, sobretot això. I, bueno, pues fem el que podem. Ara la Junta de Pescadors està participant en que això no s'acabi, perquè com no han així festeros, doncs nosaltres estem ahí per respaldar-ho. Per a que no se perga la tradició, que és el més important. Claro, per a que no se perga. I molt bé. Bueno, i el cap de setmana, Lorena, vareu celebrar aquesta romeria per l'Albufera i que n'hi ha molt més activitats. Correcte. Durant aquesta setmana, a través de la comunitat de pescadors, se celebren moltes activitats vinculades al barri. Des que comencen penjant les banderes i engalanant tots els carrers, avui també fan aquesta porta a porta. Avui n'hi ha horxata i fartons. Horxata i fartons per al veïnat. Per al veïnat. I després el cap de setmana també està ple d'actes. El dissabte farem l'homenatge tradicional als pescadors amb una corona de llorer, que els fem un homenatge. Després celebrarem la missa a l'església i a continuació traurem a Sant Pere per el barri, que passarà per totes les cases. I és algo multitudinari, acompanyat per la música. Que totes les barraques ixen a la porta i passa Sant Pere i és com si passara, no sé. N'hi ha persones que no estan bé i se para Sant Pere en la porta, saps? I, bueno, i són actes que te toca... Sant Pere està en totes les cases. Se porta en la sang, se porta en la sang. Un barraquer, veritat, Toni? Des de ben xicotet, Sant Pere se porta en les venes. Ai, Sant Pere, és que és Sant Pere. I després el dissabte, a continuació, celebrarem també la tradicional processó per tot el barri. I a continuació tenim un concert de música on fem una fusió amb una de les bandes de Catarroja, amb la Unió, la Societat de la Unió Musical, i Batxoqueta Rock. I ho celebrem allí, al barri, i aleshores també és un dia de sopar al carrer, el veïnat, i a continuació, en aquesta festa, en la música... El dia del gos és perquè vinguereu, que és el diumenge. Bueno, saps, estarem ahí, segur. Doncs ahí la gent fica les veles en els balcons lligades, i el carrer... Les veles de l'Albufera, de les barques. El carrer és una festa.
de fer paelles, d'això, d'allò... Jocs d'aigua, disfresses, no? Sí. Tradicionalment, com era això de les disfresses? Això de les disfresses, mare meva. Tren la barca i anaven vestits de mariners i, bueno, i se disfressaven de tot, de gitanos, de gitanes... De retors. De retors, de tot, alcalde. de tot, alcaldes, de tot. I d'això de quant temps estem parlant? Això, doncs, pot ser que faça 15 anys, Bueno, estaria bé recuperar-ho. El que passa és que la gent se fa major i la joventut el que volem és que s'agarre a tot això. Sí, però hi ha una cantera que promet. Però, bueno, n'hi ha cantera, a veurem, però va molt bé tot, no se poden queixar I de la gent jove. I per als pescadors de Catarroja, què suposa aquest sentiment, que Sant Pere estiga tan arrelat a ells? Home, pues és el patró dels pescadors, i entonces, claro, al ser el patró dels pescadors, han d'estar ahí i han de fer el que siga possible perquè no se perga, simplement. Saps el que te vull dir o no? I és una cosa que està molt arregada en el barri. La missa a l'Albufera també és un moment molt especial. Penseu que és un moment en el qual el sant el traslladem en la barca, en el nostre autòcton, en una forma de transport autòctona, i després se junten totes les barques, que també venen d'altres poblacions, i allí se celebra la missa. Aleshores, són moments únics, i quan acaba, pues que se toca, Toni, que se toca, que se canta. La gamba de les barraques. L'himne de les barraques. És l'himne, saps, del barri, la gamba de les barraques. És una cosa que jo he intentat voler saber qui és el que tragué i si et cansó i no n'hi ha alguna manera. Vindrà de pues no sé, al saber del temps que vindrà darrere això. Bueno, i què fan d'especial a la festa de Sant Pere en comparació a la resta de les festes de Catarroja? Home, pues que és que hi mira molt el port. L'Albufera. Entonces l'Albufera i el port és una altra manera de viure. No de maneres de pensar, sinó d'arraigo. Ahí hi ha persones que tenen bisabuelos i tatarabuelos, han sigut pescadors, i entonces, aquesta manera de viure i de ser, pues seguís. Claro. El nostre company, que estan en tots, que són els millors, mira, estan podent andar així. Pels de punta, la gamba. mira com se sent. Així és. Vaja, vaja. Que és una molt cosa... Molt emocionant. És que li preguntes a un de les barraques, la cançó d'allí quina és i no te va dir que és Lorenzo Sanz, ni mucho menos. Ja sabem, la gamba de les barraques. Bueno, Irene, que Catarroja farà la festa de Sant Pere, ja va celebrar la festa de Sant Antoni i que ja torna a celebrar les festes patronals amb tota normalitat. Correcte. Acabem de tindre també la celebració, com bé dius, de les festes de Sant Antoni, que enguany també ha sigut un any important perquè feia 22 anys que no teníem festers. Aleshores, enguany han recuperat totes aquestes tradicions perquè Catarroja, per dir-ho així, es diferencia en dos barris, el barri del Raval i el barri de les Barraques. I aleshores, igual se viu la festa de Sant Antoni en el Raval que Sant Pere a les Barraques. Aleshores, ha sigut un any molt important i, efectivament, se preparem ja per a setembre, que ahir ja és la festa del patró, la festa de Sant Miquel. I enguany, bueno, nosaltres en la pandèmia ja sabeu que no hem parat i s'hem reinventat a través del refresc. Per a que no se apague la flama de les festes. Catarroja viu i viu el carrer i viu la cultura i recolza totes les seues tradicions culturals. I, com vos dic, estem preparant-se ja per a setembre i enguany celebrarem el 50a edició del concurs internacional de Llipebre, al qual esteu convidats, 24 de setembre. I, bueno, i moltes, moltes més fites importants que estem preparant ja. Perquè l'any passat, en setembre de 2021, se van fer actuacions culturals per celebrar un poc les festes, però enguany ja torna en tot. En tot. Vam poder celebrar molt poquetes activitats, totes aquelles que permetien un control dels accessos del públic. Però enguany ja tornem a tot, tornem a menjar al carrer, a beure, a riure, a la germanor. Penseu que per a nosaltres setembre és un mes que, bueno, ja veurem enguany la sega de l'arròs, però és un mes molt important perquè també està vinculat a aquesta sega de l'arròs. Aleshores, és un mes molt important.
i això va fer que puguem viure otra volta en esplendor a través del port. Claro. Perquè vosaltres també imagineu que la comunitat de pescadors volqueu també per a gaudir de les festes de Sant Miquel en setembre. Participen en tot. Claro, en tot. Comencem, de fet, comencem amb l'esmorzar popular i la vela llatina. Claro. I el concurs de barqueta perxa. I després el concurs de barqueta perxa el mateix dia. I després la sega d'arròs. Que també col·laboreu. Que també se fa... I en el concurs d'allí pebre, el xurat. Sou vosaltres. Xurat professional. A tastar. A tastar, que després ja no diners. Perquè en tastes tants... Ahí se'n fan quants 200? Sí, al final, el que és el concurs són 50, però després... Se'n fartareu de tant menjar. Home, menjar, no, però tastar. Però tastar. Però al final ja... Encara que ja són professionals, i sols en el color a voltes, no? De vegades, o en la creïlla. En el color i en qualsevol cosa. I n'hi ha de que fica allà de tot, armela i tot, i quan ho veus ja... Ja no el proves. Digo, este... Té que ser una llipebre com Déu mana. Saps? Sí, home, és un dia molt important, també. I activitats tant per a xiquets, com per a joves, com per a majors. Així és. Intentem sempre, també activitats intergeneracionals, però intentem sempre dirigir-nos a tots els públics. Ara també celebrem la propera setmana el Si fa sol per la nit i comencem també amb la cultura al carrer. I després, a setembre, com vos comentem, tenim vela, tenim entrada de moros i cristians, a la qual també esteu convidats, perquè, vamos, al final... Cada volta se va consolidant i la festa va creixent, la festa del Crist, les nostres bandes de música i, bueno, molts concerts que encara no puc anunciar-vos. Teniu de tot allà en Catalunya. De tot, nosaltres passem un mes de festa. Festes, però vamos. Un mes, Toni? Sí. Home, després de 2 anys, imagina't que tants festes han sigut 2 anys complicats, però per l'Ajuntament també dir no a les festes és molt complicat. Així és, i fins a última hora estàvem sempre esperant i veure què podíem fer, però el regidor de festes, el company Miquel Verdaguer, la veritat és que ha treballat de valent per ser ingeniós i per buscar aquestes alternatives, perquè la gent ho necessitava mentalment, el sector cultural també ho sabeu que ho ha passat molt mal, comunicació, i aleshores s'ha embolcat i la veritat és que no han parat i també ho han gaudit, veritat? Sí, sí, però d'una altra manera. D'una altra manera, clar. Però bueno... Us fa valorar més el que tenim. Claro, claro, ara s'ha obert el cel. Bueno, pues... Anem este matí per parlar, a part de les festes de Sant Miquel i Sant Antoni, de les festes de Sant Pere, i anem a convidar tota la gent que s'està mirant ara mateix que vagin a Catarroja aquesta setmana per a gaudir de les festes de Sant Pere. Home, claro. Ahí tens la càmera per a... Jo els convido a tota la gent que vinguin al port de Catarroja i al poble de les Barraques i al poble de Catarroja. Que vinguin, que disfrutaran. I que Sant Pere l'agrairà també. I Sant Pere, bueno... El sombrero no se llevará perquè no n'era, però molt bé. Bueno, Lorena, a part que vagin a gaudir de la festa de Sant Pere, també que vagin en setembre a gaudir de les festes patronals. Així és, aprofita el moment per a convidar a tot el món, primer a tots els catarroxins i catarroxines, com no, però tot el món que es pugui acostar a conèixer a Catarroja, perquè a Catarroja ho tens tot. Bueno, Xivi, moltíssimes gràcies. Estarem ahí ese cap de setmana màgic de les festes de Sant Pere. I moltíssimes gràcies per vindre. A vosaltres, esteu convidats a tot. A vosaltres. Moltíssimes gràcies i moltíssimes gràcies a vosaltres, amics i amigues de Set de València, per gaudir les festes, així, a la vostra televisió.